Josep, que fantàstic Sant Martí d'Empúries. Avui al programa volem parlar de les grans possibilitats que ens ofereix el litoral català. Exacte, que són moltes, eh? De fet, 580 quilòmetres de costa mediterrània donen per molt. 350 cales i platges, una gastronomia increïble, oferta cultural, esportiva, serveis de luxe. A més, tota l'oferta d'allotjament i les bones comunicacions. Catalunya té un potencial turístic al litoral impressionant. Exacte. Pensa que el turisme representa el 12% del PIB català. Per tant, és una de les fonts de riquesa més importants del país. I aquí, el turisme de sol i platja té molt a dir. Doncs m'acompanyes un moment fins aquí al costat. A 500 metres tenim les ruïnes d'Empúries. Vens amb mi? Perfecte. Mira, i des d'allà veuràs on tindràs unes vistes excel·lents del que és el mar. Perfecte, anem-hi. Molt bé, som-hi. Josep, què devien sentir els grecs, els primers que van arribar aquí, quan van veure aquest paratge tan meravellós, o els romans, segles abans de Crist? Ho van batejar com Empòrium. Actualment és Sant Martí d'Empúries i l'Escala. Doncs, precisament, no venien a fer turisme, ells, eh? Ells venien a comerciar. I fixa-t'hi que llavors ja feien business, eh? Pensa que Empòrium el que vol dir és mercat, lloc de trobada per comerciar. I si t'hi fixes, aquest litoral català doncs s'ha transformat en els darrers 50 anys molt més que en centenars, i això ha estat per la transformació del sector turístic. Clar que sí, és que a Catalunya es va viure un boom entre els anys 60 i 70 de turisme espectacular. Exacte, exacte. Mira, aquí a l'Escala, a un parell de quilòmetres d'aquí, és un molt bon exemple. És com una població s'adapta a una arribada de turistes dels anys 70 i canvien els seus hàbits, la seva activitat econòmica, i la transformen per atendre les necessitats d'aquests turistes. Per sort no tot, eh? Van mantenir algunes tradicions com les anxoves de l'Escala, que estan delicioses. Escolta, si vols, les provem. D'acord. Però si et sembla abans, podrem conèixer com es transforma una població que a l'hivern té 10.000 habitants i com és capaç de rebre fins a 40.000 a l'estiu. I canvien el seu modus vivendi per poder atendre aquestes necessitats. Ui, que romà que t'ha quedat això, eh? I a on em portes? Mira, et proposo anar al Roser, aquí a l'Escala, i veuràs un clar exemple d'un projecte familiar del tot interessant. Fantàstic. Saps què et dic? Que per què no m'acompanyes? I després provem les anxoves de l'Escala. Escolta, això sí que és una tentació. És una tentació i no me'n puc estar. Per tant, sí, t'acompanyo, i si et sembla, després fem un vol i parem les anxoves. Que ho podem fer-ho al grup, que t'agradarà. Perfecte. Doncs som-hi, anem-hi. Molt bé. Quan una oportunitat passa per davant teu, cal aprofitar-la i no ser poruc a l'hora de transformar les coses. Aquest podria ser perfectament el lema de la família Sabadí de l'Escala. La història dels restaurants i l'hostal El Roser va lligada a tres generacions i el boom turístic que va viure aquest petit municipi del litoral empordanès, que va haver de reinventar-se i transformar-se per acollir el gran nombre de persones que van començar a arribar al poble buscant el sol, el mar, la platja i altres atractius als anys 60. L'actual propietari és en Jordi Sabadí Vilà, net dels fundadors del primer restaurant El Roser. Els avis del Jordi i del seu germà Rafel van inaugurar l'hostal El Roser, situat darrere l'església l'any 1964. Tot va començar amb una oferta de plats típics empordanesos que feien les delícies dels turistes. Conscients que els visitants necessitaven també allotjament, van incorporar habitacions a l'hostal. Aviat van aconseguir una clientela fidel i el boca a boca, en aquells moments, la millor publicitat, va fer la resta. Aviat es va incorporar al negoci familiar un jove Rafel, pare d'en Jordi i en Rafel, com a cap de cuina. Els seus plats casolans i tracte afectuós són molt presents encara en la memòria dels escalencs i empordanesos. Com manava la tradició del moment, en Rafel, pare, quan amb 23 anys es va casar amb l'Angelina Vilà, que en tenia 21, la va incorporar al negoci familiar. L'Angelina anava per a funcionària, però l'amor és també un motor econòmic a tenir molt en compte. Angelina, en aquest lloc on ens trobem ara, ara fa molts anys hi havia una quadra. De quina època estem parlant? Estem parlant de l'any 1964. Mare meva. La casa familiar era davant i aquí hi havia una quadra. Allò, el meu sogre era pagès i aquí tenia animals. Anaven al camp amb la meva sogra, amb el carro. Després va passar aquella època que el turisme va ser un boom aquí a l'Escala, i el meu sogre, esclar, tenia 5 fills a darrere. Ella es va casar gran, tenia 5 fills a darrere,
i buscava una solució. Deia, esclar, 5 fills, el turisme veu que és un boom, hem de fer alguna cosa perquè pugui anar més. I després aquí, que era una quadra, la va transformar, diu, mira, el que podem fer és començar amb un restaurant. Posem el restaurant i a veure què passa. Va començar a dalt, també a hostal, va fer 5 habitacions i de moment el primer any va quedar així. Varen obrir el restaurant i 5 habitacions a dalt. La meva sogra es va posar a la cuina, que era cuinera, bueno, sabia molt de cuinar i es va posar a la cuina i després va ser quan varen obrir. Què passava? Que quan varen obrir, esclar, molta gent no ho sabia. I ell, perquè hi hagués gent i perquè ho sabiessin, s'anava a la platja allà on hi havia el boom i els hi deia a la gent, els hi donava targetes, targetes, miri, ja a darrere ja m'he obert un restaurant, cap aquí, cap allà, i es anava explicant amb la gent. I així es va ser com, bueno, la gent van començar a venir i va anar evolucionant. Abans no hi havia carta, com ara els restaurants, que pots triar carta o menú, perquè, esclar, quan vas comences i tot això, la gent encara no hi pensava, amb això de la carta. I feien un menú casolà, però amb coses de casa, sèpia amb pilotilles i coses d'aquestes que, bueno, macarrons, si són ben fets, o, bueno, plats casolans, diguem. I sí, sí, varen tenir molt d'èxit i la gent, bueno, s'ho deien, s'ho varen dir, i quan jo em vaig casar, al cap de 10 anys que vaig venir aquí, me'n recordo que la gent estaven així, o sigui, la gent menjaven i estaven apujats a la taula per agafar la taula per al segon turno, saps? No fos cas que se la prenguessin. Exacte, a veure què era això. I lluitant i lluitant i fent les hores que siguessin. Ja ho sabem, hostaleria és això. Si t'agrada, molt bé, però has de fer moltes hores, eh? Des que t'aixeques, des que te'n vas a dormir, no pots estar mai, sempre estàs lligat. En Rafel i l'Angelina tampoc van deixar passar les oportunitats del boom turístic i van continuar la transformació del negoci al ritme dels temps. Per a fer-ho possible, altres membres de les seves famílies es van incorporar a la plantilla. L'any 1982 van inaugurar un nou establiment, l'actual El Roser 2, situat al Passeig Marítim. El restaurant aviat va ser referent dintre la zona gràcies a la seva excel·lent matèria prima i a una immillorable ubicació davant el mar. L'any 2005, en Jordi i en Rafel, després de formar-se en el món de la restauració, el turisme, la cuina i els vins, i de voltar pel món, van prendre més responsabilitat en el negoci. Tenien joventut, formació, experiència i, sobretot, moltes ganes d'assolir nous reptes. El meu avi va ser el que sabia que això estava en venta i va engrescar allò al meu pare. I el meu pare, doncs, ja havia estudiat cuina, ja era cuiner, no? Tenia 32 anys. I ell doncs, tenia doncs, inquietuds i era un home molt apassionat de tota la gastronomia i va enfocar aquest restaurant per ell poder-se anar desenvolupant i anar creixent com a cuiner. Val? El Roser és més tipus fonda, restaurant d'allò tota la vida, i aquí ell doncs, anava tocant un producte més selecte, fent una cuina doncs, més selecta, una cuina doncs, més posada al dia, on podia aplicar tècniques conegudes, on podia aplicar el que veia en altres restaurants, clar, d'allò arreu, d'allò Espanya o de França, en aquella època s'anava molt a mirar França, i, bueno, i això és el que feia. I ara, avui en dia, continuem igual. La filosofia doncs, és la mateixa. Sempre partint des d'un receptari mariner, empordanès, tradicional, anem revisant receptes i anem adaptant a les tendències actuals, tot i que la carta sempre hi ha aquests plats tradicionals. Aquí te vas menjar un bon suquet de tota la vida, amb un arròs, una bona rossejat, una bona fideuà, un bon peix al forn, això també ho fem. I explica'm una cosa, com us ho feu? Perquè si està obert estiu i hivern, quant de personal a l'hora de la veritat ja treballant els dos rossers? L'Escala és un poble turístic, la estacionalitat està molt i molt marcada. Llavors ara a l'hivern, entre els dos rosers som, crec que 18, 19, no em vull equivocar, i a l'estiu rondem els 40. Rondem els 40 entre els dos llocs. Uh-huh. Un estiu podem ser 36, l'altre 38, depèn. A mi sempre quan la gent diu, ostres, sempre quan ja volem menjar bé, doncs sempre anem al roser. Però això és el que sempre vaig sentint tant aquí com allà, no? Que som un referent de cases on es menja bé. Les coses no han parat de transformar-se. De vegades allò que comença com un petit negoci familiar, que passa de pares a fills, en una petita vila marinera, es converteix en una oferta molt atractiva en un món global com el nostre, en el qual les fronteres s'han trencat. El que està clar és que la feina ben feta sempre obre un ventall molt més ampli d'oportunitats. Per això no és gens estrany que en Jordi Sabadí, que en els darrers temps ha regentat l'hostal El Roser i el restaurant El Roser 2 en solitari, no hagi deixat passar l'oportunitat de vendre l'hostal a una empresa francesa compromesa en mantenir el mateix tarannà familiar, proper i amb encant. El Roser 2, amb en Jordi Sabadí al capdavant,
continuarà potenciant el receptari empordanès i la cuina marinera. Això sí, amb un toc personalitzat, introduint tots aquells canvis que puguin resultar atractius als seus clients, perquè les transformacions, com les onades del mar, mai s'aturen. Josep, que saboroses, que bones són les anxoves de l'Escala. Ja ho crec. Mira, acabem de veure el que seria una oferta turística de caràcter familiar. Però a Catalunya tenim d'altres opcions. Tenim els hotels convencionals, els complexes turístics de vacances, tenim fondes, petits i grans hotels, apartaments turístics, càmpings... De fet, l'oferta turística catalana la composen 2.800 establiments, que donen cabuda de l'ordre de les 300.000 persones i estan bàsicament el que seria el litoral català. De fet, els hostals i les pensions no tenen una classificació concreta, però els hotels sí, van de 1 a 5 estrelles i fins a gran luxe. No t'agradaria saber com s'aconsegueix una estrella? A mi sí, eh? Doncs ara ho esbriraràs. Et proposo anar a la platja de Sant Salvador, a l'hotel Meridian Ra, que és un 5 estrelles gran luxe. Doncs aquest programa sí que és un luxe, eh? Ja ho pots dir, ja. Sorpresos quedarien els germans de Sant Joan de Déu que van crear l'antic sanatori marítim a la platja de Sant Salvador si veiessin que s'ha convertit en un hotel 5 estrelles gran luxe, sense perdre l'edifici original, protegit com a bé cultural d'interès local i que moltes persones hi continuen prenent les aigües com aleshores. L'any 1913, els germans de Sant Joan de Déu van comprar una finca rústica davant el mar, entre el Vendrell i Calafell, per crear-hi un hospital de nens afectats per la tuberculosi i altres problemes respiratoris. El clima, l'ample i poc profunda platja, la sorra fina i l'alt contingut en iode de les aigües marines feien ideal aquest indret per la curació d'aquests infants. L'edifici, obra de l'arquitecte barceloní Germán Rodríguez Arias, es va construir gràcies a les aportacions econòmiques populars i es va inaugurar quan es van completar les obres el 1928. La progressiva erradicació de la tuberculosi i l'inici del boom turístic a la Costa Daurada van fer que els germans de Sant Joan de Déu el tanquessin el 1969. L'edifici del sanatori durant anys va estar abandonat i va patir diferents actes vandàlics. En una subhasta ho va comprar una immobiliària per enderrocar-lo i fer-hi pisos. Calafell va organitzar una campanya per salvar-lo i l'Ajuntament del Vendrell el va catalogar i protegir. Finalment, l'any 1999, aparegué un comprador per convertir-lo en un hotel balneari de luxe que va haver de conservar l'estructura de l'antic edifici. L'any 2006, la cadena internacional Meridian es va fer càrrec d'aquest luxós hotel a primera línia de mar. El Meridian Ra Hotel Beach and Spa ha mantingut l'estructura del sanatori, tot i que ha afegit algunes modernes estructures per adaptar-lo als nous temps i poder oferir els serveis d'un 5 estrelles gran luxe. L'edifici, que combina tradició i modernitat, ha rebut varis premis a la rehabilitació. De fet, el Meridian Ra ha fet de la història de l'edifici un dels seus potencials i ha intentat mantenir i mostrar tots aquells elements de l'antic sanatori marítim que han arribat als nostres dies i dels quals en gaudeixen ara els clients. Uns clients que requereixen d'una oferta d'alt standing i d'uns serveis i unes instal·lacions de primera línia. Desiré, ens trobem en aquesta zona meravellosa de l'Spa, un dels grans atractius del Meridian Ra. Sí. Explica'ns una mica, quins són els serveis que, com deies, permeten assolir aquest gran luxe, no? Aquestes 5 estrelles, aquests serveis diferencials, no? Doncs la veritat que té molta història i molt de sentit que continuem en aquest emplaçament, no? Perquè quan es va construir el sanatori, la ubicació era fonamental, perquè el sanatori tenia una finalitat que era la cura d'enfermetats de l'època. Llavors van decidir aquest espai tant pel clima, però sobretot per les propietats curatives que tenia aquesta part de platja, que té una aigua que té 10 vegades més iode que la mitja del Mediterrani. Llavors això feia que tant les propietats curatives que podia oferir fossin més grans que en altres parts. Llavors nosaltres, bueno, el 2000, quan es va començar les obres, es va decidir continuar amb aquest projecte que ens, bueno, ens semblava molt interessant i mantenir la importància d'aquest spa arrel d'aquesta propietat, no? El client, des del primer moment que arriba, ha de trobar-se confortable. Llavors, molts dels serveis que oferim són única i exclusivament per aquest fi, no? Perquè el client estigui de la manera més satisfactòria possible. Llavors tenim 4 restaurants, tenim aquest meravellós spa que, com veieu, és impressionant, i a més oferim moltes activitats al client que està allotjat amb nosaltres. Activitats des de caràcter cultural, si venen clients de família, també tenim un Kids Club, que és un espai només destinat per nens fins a 11 anys, i allà hi ha un calendari d'activitats diàries que els pares poden deixar el nen a partir de 4 anys
i ells gaudir de la resta de l'hotel i els nens també gaudeixen. També a nivell d'altres activitats que oferim, tenim, cada temporada tenim una exposició diferent a l'hotel que el client pot visitar. Sobretot intentem treballar amb la cultura local. El Meridian Ra Hotel Beach and Spa de 7.200 metres quadrats és l'únic resort proper a Barcelona i Tarragona, però fora de les ciutats, d'aquesta categoria. A les seves renovades 144 habitacions amb vistes al mar i a la resta de les seves instal·lacions ofereixen experiències úniques amb activitats que es van renovant cada temporada. Els clients poden gaudir d'una còmoda zona de concessió privada de platja i prendre les aigües i gaudir de les propietats del iode, però ara en un moderníssim spa d'aigua salada agafada directament del mar. De fet, està considerat un dels centres de talassoteràpia més gran i exclusiu d'Europa. També hi ha piscina exterior i una zona infantil per als que viatgen amb nens. A l'hotel hi ha quatre restaurants amb una oferta gastronòmica selecta i variada. També disposa d'una zona per a congressos que ha acollit tota mena d'events nacionals i internacionals. Queda clar, tenir 5 estrelles i, a més, el distintiu gran luxe no és fàcil. A diferència d'un hotel de ciutat que normalment per espai ha de créixer cap amunt, nosaltres tenim els espais als costats. Llavors hi ha molt d'espai entre habitacions, zones comuns, la recepció jo he vist que és molt ampla. Quan estem acostumats a anar a hotels d'aquesta categoria, el que és la infraestructura de l'hotel, tothom té habitacions, té espais de convencions, té restaurants, però nosaltres sobretot ens diferenciem en espai, que et dona amplitud i respires tranquil, i temps. Llavors nosaltres sobretot treballem en que la gent no faci cues o no tingui la sensació d'estar aquí i estar en una aglomeració de gent. Llavors sobretot treballem molt en això i que la gent que treballa amb nosaltres tingui aquesta passió, no?, per la infraestructura i el lloc on estem. Una altra de les coses que ens diferencia, no?, amb altres hotels d'aquesta categoria és que ens separa només un passeig de 10 metres de la platja. L'hotel té accés directe a la platja. I una altra cosa que els clients estan encantats de poder gaudir aquí és que de parasol a parasol que posem a la platja hi ha 6 metres de diferència. Llavors, clar, el client gaudeix de 36 metres quadrats per ell sol. No és una platja privada, perquè no es podria tenir, però tenim la concessió, llavors posem una sèrie de maques i parasols perquè el client pugui gaudir. I clar, tenir 36 metres quadrats amb 35 minuts de Barcelona, que és la ciutat més gran que tenim aquí al costat, doncs no està malament. Precisament aquest Meridian Ra ha hagut de buscar fórmules perquè les seves instal·lacions puguin funcionar tot l'any i poder anar més enllà d'acollir el turisme de sol i platja. Nosaltres, en realitat, som un hotel diferent en això i obrim i tanquem. Llavors, pel client individual que nosaltres diem, com tu i com jo, obrim des del maig fins a l'octubre. Llavors, durant aquest període, el client individual pot venir, reservar i gaudir de totes les activitats que fem. Però a partir de l'octubre i fins al següent maig, només està obert a petició per a empreses. Llavors, és un punt a favor nostre i és algo exclusiu que oferim a les empreses, és tenir l'hotel en exclusivitat per a ells. Llavors, clar, aquí s'han fet presentacions des de, presentacions a nivell nacional com presentacions de renom a nivell internacional que han estat aquí disfrutant de l'hotel durant un mes i mig. Per exemple, vam tenir l'any passat una presentació de vehicle a nivell internacional i un mes i mig va estar bloquejat l'hotel per aquest esdeveniment. Evidentment, som un hotel de 5 estrelles i això també requereix un poder adquisitiu, però tenim un client diferent, perquè tant pot ser el client que té un poder adquisitiu alt, però hi ha d'altres que no el tenen, però prefereixen gaudir d'un, dos dies d'absolutament relax i de tenir aquesta experiència que no es poden permetre tots els dies i que també ho utilitzen. El personal de l'hotel, 240 persones per 144 habitacions, rep formació específica per a treballar aquí i prové de 20 nacionalitats diferents. El 50% dels clients de l'hotel són del país o l'estat i la resta són estrangers, sobretot de França, els Estats Units, Rússia o la resta d'Europa. L'hotel està en una excel·lent ubicació i molt ben comunicat, a 35 minuts de l'aeroport del Prat, a una hora en tren des de Barcelona, AVE fins a Reus, a dues hores de Madrid i a pocs quilòmetres de la Monumental Tarragona. El Meridian Ra Hotel Beach and Spa va ser escollit el millor hotel de platja d'Espanya el 2016 per al National Geographic Traveler. Passejant per les seves instal·lacions ens queda clar que el luxe és també disseny i creativitat i que amb l'àmplia oferta de turisme i mar, aquesta alternativa més sibarita també té una demanda important. Josep, quin luxe d'hotel, eh? Per poc m'hi quedo uns dies, eh? M'ho imagino. Escolta una cosa, cadascú entén la forma de viatjar o el luxe d'una manera diferent, no? Clar, per sort, no tothom busca el mateix.
Hi ha gent que prefereix el luxe, els petits detalls, el servei personalitzat. En canvi, d'altres busquen un entorn més natural, l'anar de càmping, el plantar la tenda, el viatjar amb autocaravana... Però tot és tan atractiu que costa molt triar. Sí, sí, ho és. Per exemple, triar amb el que seria la xarxa de càmpings de Catalunya, que, per cert, tenim 350 establiments que ofereixen 100.000 places d'acampada i donen cabuda de l'ordre de les 270.000 persones. I, a més, igual que els hotels, estan classificats en funció dels seus estàndards de qualitat. Tenim els de luxe, primera, segona, tercera. I de càmpings en tenim a tot arreu del territori, però bàsicament el que seria estan concentrats el que és la costa i el Pirineu. Però déu-n'hi-do l'oferta que hi ha de càmpings arreu del territori. I una cosa que sí que han fet molt bé és aprofitar i ampliar la seva oferta incorporant als seus llocs d'acampada el que serien els bungalows, que ofereixen un altre producte i s'adrecen a altra gent, a altre públic objectiu que podria ser interessant, que no és l'habitual del món de l'acampada. I això permet que avui la xarxa de càmpings català sigui una de les més atractives d'Europa. Segur que m'envies a algun lloc perquè ho comprovi, no? Doncs sí, t'envio al Delta de l'Ebre. És un lloc, un paradís ple d'encants. I en concret allà t'esperen els germans Emma, que són els propietaris del càmping L'Ampolla. Doncs allà me'n vaig per veure què tal ho fan al càmping L'Ampolla i conèixer els germans Emma. Molt bé. L'oferta de turisme i mar és molt variada pel que fa al tipus d'estàncies i activitats. N'hi ha per a tots els gustos. Una alternativa que compta cada vegada amb més adeptes és el càmping, que permet gaudir d'espais de gran bellesa, estar en contacte amb la natura i practicar la cultura o vida del cargol, és a dir, portar casa nostra allà on anem. Aquesta fórmula va lligada a tota una filosofia, a una forma diferent d'entendre les vacances. Un exemple és el càmping L'Ampolla, el parc natural del Delta de l'Ebre. Està situat a primera línia de mar, envoltat de rossers i amb un munt d'atractius a tocar, com les muscleres, el far del Fangar, els ports. La situació no podia ser més excepcional. El càmping porta el nom del municipi on està situat, que es diu així perquè antigament tenia forma d'ampolla. El poble a l'hivern té uns 3.300 habitants, però a l'estiu poden arribar a ser 15.000. Fa 30 anys, el pare de l'Àlex i l'Aitor Emma, actuals responsables del càmping, va iniciar aquesta activitat en uns terrenys de 1.500 hectàrees, on s'hi cultivava arròs. Tot i que en el seu dia van rebre ofertes de compra pels terrenys, que ara estarien ocupats per edificis, van apostar per no vendre i continuar amb aquesta activitat, una decisió de la qual no s'han penedit i se senten orgullosos. El Mediterrani és molt llarg, hi ha molts de càmpings, però aquí tenim l'avantatge que estem en un entorn natural com és el Parc Natural del Delta de l'Ebre, que és espectacular per la seva biodiversitat. I totes les activitats de mar també es poden fer, aquí a la platja de 2 quilòmetres que tenim davant del càmping, i molt millor que els hotels i tal, perquè tens allotjament de qualitat al mig de la natura. Ja ho podeu veure aquí al mig dels arbres. Tenim diferents tipus d'allotjaments, tenim parcel·les d'acampada per caravanes, autocaravanes, però també tenim bungalows, que són com casetes, en totes les comunitats que pot tindre a casa, amb aire condicionat, microones, nevera, dutxa, lavabo, tot, però amb un entorn natural, amb els arbres, amb els ocells, i que amb un ambient molt familiar, que els crios poden disfrutar de totes les activitats del càmping. Fa 30 anys ja que tenim aquest càmping, aquí eren uns arrossals, i mon pare va ser un visionari, va comprar el terreny, i aquí l'Ampolla és un poble de 3.000 habitants, hi havia 5 càmpings, però van començar amb el boom de la construcció, tots a especular i a vendre el càmping per fer edificis i edificis, i al final doncs, no va vindre la crisi i s'han quedat sense llicència de càmping, i realment els han quedat som nosaltres, que perquè mon pare això no ho va voler vendre, perquè ho ha plantat ell els arbres, ho ha fet tot amb molt d'esforç i molta feina durant molts anys, i es va morir el 2012 i ara els fills ho hem seguit i tampoc ho volem vendre i volem invertir. Han fet unes bones inversions per seguir aquest ambient familiar i que la gent disfrute d'un càmping i també se'n beneficia el poble perquè som uns 700 o 800 persones que hi ha un cap de setmana i utilitzen els serveis del poble. Cada vegada fiquen les parcel·les més grans perquè són cases mòbils enormes. La gent ve de Suècia, de Noruega, del nord d'Europa amb unes autocaravanes i han d'adequar el nivell d'aigua, d'electricitat, de televisió, tota una mica de serveis, internet, wifi, en tot el càmping per a satisfer aquesta demanda. No és una casa, perquè són 40 metres quadrats, però tens tots els serveis i comoditats i la gent disfruta d'una terrassa, de la barbacoa, de l'ambient de càmping. No?
El càmping L'Ampolla ofereix 70 parcel·les molt completes per tendes, caravanes i autocaravanes. Hi ha una zona destinada a 120 clients fixes, que tenen la seva segona residència al càmping. A tot això s'afegeix 44 bungalows per als que volen estar en un càmping però sense portar ells la casa. A l'estiu i a ple rendiment, el càmping pot acollir en total unes 1.000 persones. El càmping no ha parat d'incorporar millores. Una de les més importants ha estat la construcció d'unes modernes piscines i un restaurant de disseny amb vistes al mar, el Bama, amb una oferta variada que aposta per als productes frescos i de proximitat, així com la creació del Beach Club, al qual hi poden accedir també persones no allotjades al càmping. Però també hi trobem pistes de pàdel, camp de futbol, parc infantil amb tirolina inclosa, circuit d'exercicis, botiga... Tot el necessari per una estància agradable i per la pràctica del turisme de sol i platja i també actiu. La gent que s'allotja en aquest càmping, com la majoria que es decanta per aquesta opció, disposen d'un allotjament de qualitat a cel obert, tranquil, familiar i, en el cas de L'Ampolla, amb un clima generalment excepcional i uns atractius al voltant que cada any atrauen més turistes. Aquestes persones no canviarien per res del món el càmping per un hotel. Creuen que la llibertat que els ofereix i la relació que s'estableix amb la resta de campistes i responsables de les instal·lacions compensen qualsevol cosa que per alguns seria considerada una incomoditat, com ara compartir els banys o les piques de rentar els plats. L'autocaravaning és un turisme a l'alça que cada vegada es pot practicar en més zones. L'avantatge de practicar-lo al càmping és poder disposar d'un conjunt ampli de serveis i tenir la seguretat que es reciclen bé els residus que genera. Claro, abans era un terreny, la gent venia, utilitzava la parcel·la per ficar la tenda, la caravana, i ara ens han dit que els càmpings, hem fet, no nosaltres tots, han millorat molt en serveis, perquè el client pues, demanda este turisme de familiar en un entorn natural, però necessita els serveis de pues, la piscina, necessita el miniclub, parc infantil, esports, joc, molta animació. És l'avantatge del càmping enfront de l'hotel, que tens una comunitat, però també tens una animació i unes activitats molt, molt entretingudes. Aquest any el càmping, que va obrir les portes al març, allargarà la temporada fins al Pont de la Puríssima. La gran majoria de clients són estrangers i gairebé tots repeteixen. Durant els mesos de descans s'aprofita per arranjades perfectes, posar tot a punt per la propera engegada i fer vacances. Necessites uns mesos que no hi haguin clients per tot el tema de la jardineria, de manteniment, totes les inversions que s'hagin de fer, necessites un període. Però hi ha campings que no tanquen durant tot l'any i ho han de fer... Però nosaltres preferim així perquè així no molestem els clients i sabem tot el que s'ha de millorar i ho fem durant aquests mesos. Som dels pocs càmpings que els bungalows accepten gossos, en bungalows que sí, altres que no, però hi ha pocs càmpings que ho accepten i nosaltres com estem en aquest entorn natural. Però això són parelles, famílies, gent jubilada, escolars, grups... Sí, fa 30 anys que estem aquí i molts clients, hi ha molta fidelització, repeteixen molt, estan molt contents i ja ho se senten com part de la família i sempre volen la mateixa parcel·la, inclús se la decoren. I estem molt agraïts d'aquesta clientela fiel que ens ha ajudat a tenir els tres beneficis i invertir i seguir millorant. Per l'Àlex i l'Aitor, el càmping és molt més que una forma de guanyar-se la vida. Ells també el practiquen a la Cerdanya, al Berguedà o a la Costa Brava en les seves vacances. Els amants del turisme de sol i platja tenen en el càmping L'Ampolla una bona alternativa. Instal·lacions familiars i de primera línia, en plena natura, a la platja de l'Arenal, coneguda com la platja de la Calma, ideal per als nens, amb aigües tranquil·les... El somni de tot bon campista. Josep, jo després de veure aquestes meravelles del litoral català, aquest any vacances a Catalunya. Jo també. De fet, a Catalunya tenim un turisme molt ric i de molta qualitat. Pensa que tenim de tot. Tenim sol, paisatge, costa, un entorn natural, espais protegits, gastronomia, cultura, activitats... Ho tenim tot. Ho tenim tot a la Costa Brava, a la costa de Barcelona, a Barcelona... També, com no, a la Costa Daurada i a les Terres de l'Ebre. Quantitat de platges amb bandera blava, un gran símptoma de la gran qualitat del nostre mar i del nostre turisme. Però el reconeixement més important és els milions de turistes que cada any repeteixen la seva estada a Catalunya. I pensa que molts catalans també estiuegem a Catalunya. Això sí que és un bon senyal, i tant que sí.